No ha començat l'hora, no ho trobau. Són les 8. Bé, és un moment molt guapo aquest que celebram avui vespre, molt senzill, però molt guapo perquè, clar, dia 11 compareixerem, celebrarem l'ordenació, però val la pena haver-nos preparat un poc, no? I haver-nos hi preparat personalment, però també com a comunitat, en nom de tota la nostra comunitat, i assaborint ja el que significa aquesta ordenació. És una gran riquesa, és un regal molt gran, jo crec, per la nostra comunitat i sobretot per tot el conjunt de la nostra església. I què és el que serà diaconat que rebran aquests companys nostres? Mira, és allò que cada cristià té la missió de fer, qualcú ho ha de recordar. I no ho ha de recordar teòricament, sinó que ho ha de recordar existencialment, en la seva vida. Això és missió, tant del bisbe com dels preveres, com dels diaques, tots participants d'un mateix sacrament, que és el sacrament de l'ordre. També és un goig que mos ne parli avui vespre per entrar amb olivetes, per entrar amb gust, que mos ne parli un bon amic, en Francesc Vicenç, que a part que és el rector del seminari també hi és el responsable de formació dels diaques d'aquesta mitja dotzena llarga, quasi 15 o 18, en sos nous, diaques que a poc se van prenent forma dins la nostra església. Ja sabeu que el diaconat permanent va ser una decisió del Concili Vaticà II ja fa més de 50 anys i que era de qualque manera una recuperació també d'una figura de la primera comunitat cristiana i de la primera etapa de la vida de l'església. Hi ha una cosa que a mi m'apareix molt important i és que de qualque manera rebre el sagrament de sorda és donar una nova característica, una nova nota, un nou color, una nova manera d'existir en el sagrament del baptisme. Allò que tots hem de fer per batiats, algú mos recorda que ho hem de fer per pertanèixer a aquesta comunitat. No m'allarg més, perquè avui hem vengut a sentir en Francesc. Jo li dono les gràcies d'haver vengut i vos dono les gràcies de ser aquí en nom de tota la comunitat i en nom dels nous diaques, també. Res més, tens la paraula. Jo t'escoltaré més bé d'allà. Perfecte. Bé, primer de tot, gràcies a don Francesc, també en els dos ordenandos que tenim aquí, en Simón i en Lluís. Gràcies a vosaltres per això, per venir i escoltar-me. Ho comentàvem, li comentaven al pare Pep quan entrava, no crec que vos digui res que no conegueu, perquè teniu la sort de que dins el si d'aquesta comunitat ha nascut una vocació en el diaconat permanent. Però sí que és vera que de vegades han d'anar recordant una miqueta les coses. No passeu pena, molta cosa damunt la taula, però no ho llegiré tot. Només és per tenir a mà el paper a l'hora de llegir un punt a un altre. Els qui estem més atracats a la comunitat cristiana mos pot sonar i mos hauria de sonar aquesta paraula de diaca, un diaconat. Però també és vera que quan un parla al mig del món se'n dona compte de que un bisbe sí, perquè és qui comanda, a Palma, un capellà també, perquè tenim el costum de que n'hi hagi, pels nostres pobles, però un diaca queden com en l'à i no saben massa bé a l'hora de definir-ho. I fins i tot
els mateixos membres de les nostres comunitats, si li haguéssim de dir que és, si li haguéssim de demanar que és un diaca, s'haurien feines moltes de vegades de poder-nos precisar concretament el que és. Per tant, niguem en el, diguéssim, en el document més actual, més modern, comencem l'escult, comencem per darrere, per veure com el Papa Francesc mos posa amb alerta. Perquè, clar, si no tenim clar el que és un diaca, arrisques fer-li, penja-li altres coses que mos pareix que podrien ser, que potser sí, però que no. D'acord? Això és el document precisament per ser titulat la conversió pastoral de les comunitats parroquials, és a dir, és el document, diguéssim, per renovar les parròquies, que se va publicar, i un dels seus punts, que dedica específicament en els diaques, diu: para salvaguardar la identidad de los diáconos, con el propósito de promover su ministerio, el Papa Francisco pone en guardia acerca de algunos riesgos relativos a la comprensión de la naturaleza del diaconado. Han d'anar vius. Y diu: hay que tener, eso ya son paraules del Papa a partir d'ara, diu, hay que tener cuidado para no ver a los diáconos como medio sacerdotes y medio laicos. Tampoco es buena la imagen del diácono como una especie de intermediario entre los fieles y los pastores, ni a mitad de camino entre los curas y los laicos, ni a mitad de camino entre los pastores y los fieles. Y hay dos tentaciones. Hay el peligro del clericalismo, el diácono, que es demasiado clerical, y la otra tentación, el funcionalismo. Es una ayuda que tiene el sacerdote para esto y lo otro. Aquí mos posa els dos serrats que hem d'evitar, les dues bandes a on no hem de caure. Ho diu, diu, no és un mig capellà mig laic, té entitat pròpia. No se defineix per lo que no és. No és capellà, no és laic, no és... No. El diàcat té entitat pròpia, per dir, per tant, té un ministeri propi. De vegades caïm en la tentació, començant per mi mateix, de definir el diaconat per allò que pot fer i no pot fer. És com un capellà però que no pot dir missa i només pot predicar. O és com un laic que pot batiar. I el definim per lo que no és i no el definim per lo que és. Per realment lo que és el seu perfil propi. Mireu, els diaques, si me permeteu, començarem un poc pel començament, i el començament sempre és la paraula de Déu. Els diaques surten per primera vegada com a institució en el fet dels apòstols, com a ministeri propi d'un col·lectiu. D'acord? És l'institució dels set. D'acord? És a dir, els apòstols se troben que les viudes d'origen grec, és a dir, no estan lo suficientment ateses. Com sabeu, dins el judaïsme hi havia dues branques, els que venien d'origen semita, que eren el poble d'Israel, i després els que venien, els que s'havien convertit o venien de selenisme, és a dir, sobretot havien estat més per Egipte, Elefantina, i que puestos, i havien seguit la seva... És a dir, tots eren jueus, però amb estils diferents. I se miraven un poc com els fesols. És a dir, no s'acabaven de fixar en més un dels altres. Això, per desgràcia, com moltes de vegades passa, quan algunes d'aquestes comunitats se converteixen en el cristianisme, arrosseguen aquests prejudicis un poc damunt les esquenes. I Esteve, el primer diaca, se va queixant els apòstols i els diu... Esteve precisament és un nom grec, els diu, escoltau, els nostres pobres, és a dir, les nostres viudes, heu de pensar que en aquell moment una dona que havia enviudat, diguéssim, quedava sense representant legal, gràcies a Déu ja no és així, però en aquell moment quedava sense un ingrés a la casa perquè no se feia feina, no feien feina, i si no tenia, ni si som no li havia deixat un patrimoni suficient com per viure de rendes, ho començava a passar molt malament.
per tant, se ve obligada a captar o ve obligada a demanar a tornar-se a casar, d'acord? I Esteve diu, escolta, les nostres viudes no creiem que no estan lo suficientment ateses. I diu així. Diu, llavors, els 12, per aquell dia, com que anava augmentant el nombre de deixebles, els creients de llengua greca es van queixar dels de llengua hebrea, perquè les seves viudes eren desateses en el servei diari d'ajuda en els pobres. Llavors els 12 van convocar l'assemblea de tots els deixebles i els digueren, els apòstols, no estaria bé que nosaltres deixàssim la predicació de la paraula de Déu i mos posàssim a servir les taules. Per tant, germans, triau d'entre vosaltres 7 homes de bona reputació, plens de l'Esperit Sant i de seny, i els encarregarem aquesta tasca. Nosaltres continuarem dedicats a la pregària i al servei de la paraula. Aquí és el primer moment on començam a veure que els apòstols diuen a lo millor això de la segona venguda de Jesús s'estorba més de lo que mos pensàvem. Perquè se pensaven que la venguda de Jesús definitiva seria cap de 15 dies. I diu, a lo millor s'estorba més de lo que mos pensàvem. Com vendria que no haguessin de fer tots, sempre els mateixos. I per tant, i aquí ja se comença el que després veurem, que dins les cartes de Pau ja és una cosa habitual, que hi ha un floriment de ministeris espectacular. I en trien 7, que els donen aquest nom, diaques. Diaques és una paraula d'origen grec que significa servei. I aquí, principalment, servei en els pobres, a la taula dels pobres. Aquesta taula del pobre no és l'únic servei que veurem. Molt més endavant, quan Esteve és detingut, Esteve dirà, per dir, els testimonis que parlaven contra Esteve diran, aquest home no para de parlar contra aquest sant temple i contra la llei. Nosaltres li hem sentit dir que aquest tal Jesús de Natzaret destruirà el temple i canviarà les normes que Moisès ens havia transmès. No només és el servei de sa taula dels pobres, sinó que aquí molt surt et servei sa taula de sa paraula, predicar. Però no seràs darrer servei, ja no seràs teva, sinó que serà un altre dels diaques, Felip, que no s'ha de confondre amb l'apòstol, sinó que és un dels diaques, que l'àngel s'agafa, el s'endú cap en el sud i el posa en el devora un carruatge que anava circulant, que hi havia un funcionari real d'Etiòpia, un eunuc etíop, i diu, l'eunuc s'adreça a Felip i li demana, digue'm, de què parla el profeta? I he llegit un bocí de Isaïes, de què parla el profeta d'ell mateix o parla d'un altre? Felip li explica, diu, mentre continuava en camí enllà, van arribar a un lloc on hi havia aigua, i l'eunuc digué, aquí hi ha aigua, que em priva de ser batiat. L'únic va fer per al carruatge, baixaren tots dos a l'aigua i Felip el va batiar. Tenim la tercera taula, la taula de la litúrgia. Per tant, tenim aquest triple servei. Pobres, que és de bon neix tot, però com que no només de pa viu l'home, paraula de Déu, segon punt, tercer punt, litúrgia, celebració. Això és el trípode on se comptarà, de on partirà, i on un pic i un altre s'anirà donant masseta en aquesta realitat. Diaconia, s'arrel de diaconia, és una paraula que significa precisament això, servei. I per tant, és empleat, fotiner de vegades, a dins la paraula de Déu, moltíssim. Perquè precisament és el que mos demana a tots els cristians. Però ja vol dir que aquí és el primer moment on el tenim instituït, el tenim com un col·lectiu amb unes funcions concretes, amb unes feines molt concretes. I en el mateix temps, no són unes funcions independents. És a dir, no és com Pau o com Bernabé
que el sol els imposa les mans i els diu, au, partiu. Que Antioquia li imposen les mans i els diuen, anava a predicar. No seran com els presbiteroi, els ancians, que van deixant Pau i Bernabé per les diferents comunitats i els diuen, vosaltres feis i jo ja tornaré. No són aquests ministeris itinerants. És un ministeri, és de set, depenent directament dels apòstols, dels dotze. Que això serà una altra nota que se m'entendrà durant tota la història del diaconat. El diaca, perquè ens entenguem, no va llaure. El diaca va sempre en comunió i amb una estretíssima relació i vinculació amb el seu bisbe. D'acord? Per tant, tenim tres punts. Un, servei. Servei en aquestes diferents realitats que vos he dit. Dos, és un ministeri instituït, és a dir, no són feines que haguem de fer tots, sinó que n'hi ha alguns que s'hi dediquen especialment i amb un encàrrec eclesial. I tres, no de forma independent, sinó vinculades en el seu pastor. D'acord? En els començaments tenim exemples... mos tornem aquí, sí? Perquè ara ja anava a votar una altra cosa i si no vols dir que això antes, mos en buguera. Supos que no tenim, i espero que no sigui així, s'imatge de que en el darrer sopar el bon Jesús va ordenar a 12 bisbes, bé, perdoneu, a 11 bisbes i a un papa. És a dir, no... Aquí teniu l'entrada de Sant Pere vestit de papa en tiari i cap a pluvial, però supos que sabeu que mai va anar vestit així. És a dir, supos que això ja en som conscients. És a dir, el que fa Jesús és encomanar un ministeri. Encomanar unes tasques, no vull dir unes feines perquè no és una feina, és més que una feina. És a dir, un cafè, un caçà ermit del món. I com hem vist, en els 12. I aquest 12, en sopars dels temps, que això no, que no és per 15 dies, se va disgregant. És a dir, bueno, això que ho facin aquests, això que ho facin aquest altre. Però això quan llegim el millor les darreres cartes de Sant Pau, Timoteu i Titus i tot això, clar, comencen a haver llistes de ministeris, que si salmistes, que si lectors, que si profetes, que si... clar, són llistes de coses que avui en dia no existeixen, no les tenim. Perquè quan sortia una feina, a una necessitat concreta que ningú hi havia anat a pensar, el col·legi apostòlic i les primeríssimes comunitats s'espavilaven i deien, vinga, que aquests facin això. I és un moment on aquest encàrrec de Jesús d'anar i anunciar, d'anar i batiar, i molt d'altres, bull. És a dir, no és una cosa estructurada, sinó que van sorgint a mesura que van sorgint les necessitats. Amb aquesta primera església apostòlica, estic xerrant dels primers 100 anys, no? I de fet, les cartes clementines, que són dels escrits més antics fora del Nou Testament, de l'any 95-96, sense res a davant, és a dir, 95-96, ja parlen d'aquest ministeri, ja parlen de diaques, també, compartint les mateixes característiques que vos he estat dient fins ara, la didaje, que ve un petit ensenyament, també un petit catequesis, també parla, és a dir, són diferents moments on en parlen, però se'n parla fent èmfasi sempre en el servei, és a dir, això serà la nota comuna durant tot el temps, però sense estar massa estructurat. El primer que comença a posar una miqueta d'ordre és Ignasi d'Antioquia. Ignasi d'Antioquia ja diu, a dins l'Iglésia hi ha bisbes, preveres i diaques. Punt. I la resta són coses que van i venen i tornen, però que s'estructura a queixa. D'acord? L'estructura de ministeris estic parlant, és a dir, no d'altra cosa. És a dir, Antioquia és del segle II, ja
és a dir, 100 anys després, no és massa més cosa. I torna a parlar precisament d'aquest servei. Jo ara vos llegiré un breu text que és la pregària d'ordenació que recull, és a dir, la més antiga que tenim dels diaques, d'acord? Que, si no vaig errat, és precisament la de la diaca. No, perdó, la tradició apostòlica de Nipòlit, és a dir. I diu així, diu, Déu que tot ho ha creat, Déu que tot ho heu creat i heu disposat tot pel Verb, Pare de nostre Senyor Jesucrist, a qui vos heu enviat per servir seguint la vostra voluntat i per manifestar-nos en el vostre designi, donau, està xerrant, que té qualcú joneta davant, perquè mos entenguem, donau l'esperit de gràcia i de sol·licitud en aquest servent que vos heu escuit, que vos heu escuit, no és el candidat que vagi decidit ni la comunitat que vagi triat, que vos heu escuit per tal de servir una altra vegada, mos hi tornem a trobar, la vostra església i presentar en el vostre santuari allò que se vos ofereix per menjar de qui ha estat establert gran sacerdot a glòria del vostre nom, per tal que... Després aquí ja comença a fer la carta als reis, que és amb totes les qualitats que ha de tenir el diaca, prepareu-vos, perquè la carta als reis, és a dir, Sant Pau en els preveres els exigeix molt, però també en els diaques també se mos exigeix molt. Això és la primera, la pregària més antiga que conservam precisament de lo que ha de ser o de lo que se demana que siguis diaca en el moment de la consagració. Que ja és una pregària vol dir que ja no estem xerrant d'una feina que s'encarrega un moment determinat, sinó que ja és un ministeri establert, que ja té pas per ell mateix. I, una altra vegada, vinculat en aquesta elecció, vinculada en aquest servei. D'acord? Això entrarà a la seva màxima esplendor, per dir-ho de qualque manera, a l'Iglesia Tarda Antiga. L'Iglesia Tarda Antiga, d'ençà de la dicta de Milán, fins al segle VIII, no? des d'en Constantí fins a Mahoma, perquè mos entenguem, sí? Aquí al mig. Aquí al mig serà la màxima esplendor i seran les grans figures dels diaques. Entre elles, i per damunt de tot, Llorenç, Sant Llorenç. Llorenç és l'exemple, és de lo que hauria de ser el diaca. També sense anar tan fora, perquè Llorenç era diaca de Roma, sense anar tan fora, allà de Salamà, a Tarragona, tenim Auguri i Eulogi, que són dos diaques que també moren màrtirs en el seu bisbe. D'acord? Com Llorenç també mor màrtir amb el papa, que és el seu bisbe. És on el diaconat s'ha desenvolupat més. I curiosament, i fa molt que pensar, en aquests tres serveis i com a conseqüència de tots tres, el diaca és encarregat de l'administració. És encarregat de dur l'administració de la diòcesi. Perquè estem xerrant que els diaques estan vinculats en els bisbes. La famosa llegenda de història, digueu-li el que vulgueu, la tradició, de que quan l'emperador, tenint el papa tancat, li demana a Llorenç que dugui totes les riqueses de l'Iglesi, ell ven tot el que pot, ho reparteix en els pobres i fa presentar-se davant els palaus imperials a tots els pobres de Roma. Diu, això és la nostra riquesa, els nostres pobres. És curiós com l'administració, i això mos ha de fer pensar molt també, no és un fi en ella mateixa, sinó que l'administració ha d'estar en el servei de què? Dels pobres, de la predicació i de la construcció de l'església humanament parlant. Dels sacraments, de la pastoral, avui en dia diríem pastoral, però perquè mos entenguem,
és això. Que només estan en el servei d'això i han de servir per això. Vol dir que això és la gran època d'esplendor. Després arribarà a l'edat mitjana i la cosa canviarà. Moltes de coses que no venen a cuento en aquests moments, però perquè ens entenguem, sobretot a partir de la concepció de l'Eucaristia, canvia molt la visió del ministeri. És a dir, del ministeri dels bisbes, dels preveres i també dels diaques. I per tant, com que se dona molta d'importància en el poder celebrar l'Eucaristia, el diaca, que no està dins les seves funcions, la funció sacramental eucarística, va perdent fuelle, perquè ens entenguem aquesta figura. D'acord? Però important, no s'elimina, sinó que s'incorpora de forma molt amagada, si tant voleu, o de forma molt secundària, a dins el procés de s'ordenació dels preveres. Això ha permès que tècnicament, tot i que el que ha dit don Francesc és ben vera, és a dir, que va ser el Vaticà II qui va recuperar el diaconat permanent, el diaconat no s'havia perdut mai. És a dir, no és com els ministeris que parla Pau, que n'hi ha la meitat que ja no contaren dos a saldos. És a dir, el diaconat no s'havia perdut mai. Els tres preveres que som aquí encara hem estat ordenats de diaca i després de prevere. Jo ja ser menors no he arribat, vosaltres dos encara sí, però s'havia incorporat aquí de dins. I quedava molt maquillat, si tant voleu. I quedava quasi com una figura més ritual que una altra cosa. Hi havia un capellà que feia de diaca i un capellà que feia de subdiaca a les misses de tres i el talmat. D'acord? I he quedat. Però, va quedar. És a dir, s'ha de valorar positivament que en les ventades de l'edat mitjana no va fugir, com tantes altres coses, sinó que va quedar. Fins que arriba la Segona Guerra Mundial. I això és important. La Segona Guerra Mundial i les tristes conseqüències que tot coneixem del camp de concentració. I en el camp de concentració se produeix un fet molt vell i crec que un signe de l'esperit, i és que se produeix un ecumenisme de facto. I com sabeu, el nazisme era de tall ateu, per tant, el nazisme era una filosofia atea, i també n'hi va haver que, no només per origen ètnic, sinó també per credo religiós, que varen a camp de concentració. Entre ells, protestants i catòlics. I els protestants i catòlics que acabaren en el camp de concentració organitzaren el que avui diríem una càritas. D'acord? A dins el camp de concentració. De tal forma de poder socórrer les necessitats. Hombre, dins un camp de concentració, com us podeu suposar, n'hi ha moltes, però dins les possibilitats, intentar fer-ho passar el millor possible. I els alemanys, que tenen una tradició de coneixença i d'estudi de la Sagrada Escritura, que ja m'agradaria que la tinguéssim tots, coneixien perfectament els textos que vos he acabat de llegir i tot el que fa referència en el servei. I se va començar a migdir que aquest servei de càritas, poso-li totes les comates que vulgueu, a dins del camp de concentració fet per l'Església Alemana, equivalia en el servei que feien els diaques, que feien aquests set diaques de l'Antic Testament. Això va quedar allà, va anar covant, els teòlegs ho anaren pastant, ho anaren reflexionant, ho anaren paint, va arribar al Concili Vaticà II i varen dir, no, s'ha de fer. I efectivament allò que havia quedat com un anexa, diguéssim, a l'ordenació de prevere, se va extreure d'allà, com qui guarda una foto dins un àlbum, una més, doncs s'agafa la foto, s'amplia i dius, no,
això ha de tornar a tenir entitat per ell mateix. I entitat per ell mateix amb un nou empaque. D'acord? Que se cerca? Se cerca precisament una altra vegada recuperar aquest triple servei de, que ens mostra la Sagrada Escriptura. Servei en el pobre, servei a la paraula, servei a la litúrgia barra pastor. D'acord? I se recupera també amb aquesta vinculació immediata en el bisbe. El dissabte que ve nosaltres forem tots com s'agenoen el dos i dos més davant del bisbe i el bisbe els imposa ses mans, que és un signe el més antic que tenim a dins la nostra litúrgia heretat del Montjuïc. Li imposarà ses mans. Però només el diu. Només el bisbe. En canvi, la darrera ordenació de capellà que hi va aquí, si no vaig errar, va Sant Josep Ramon Ortega, en els capellans passen tots els capellans a posar-li ses mans. Els signes no són buits mai. Els signes signifiquen qualque cosa. Això se fa perquè se vegi claríssimament i sense cap tipus de dubte que el diaca està vinculat personalment i sense cap tipus de mediació en el bisbe. És el seu col·laborador immediat. I això, litúrgicament és així i vivencialment ha de ser així. Fins en el punt de que precisament els diaques canònicament no són un col·lectiu, no és un col·lectiu de diaques, és diaques. Per què? Perquè la seva vinculació és directíssima en el bisbe. És a dir, no, així com és un col·lectiu que se diu presbiterat i canònicament i teològicament tenen drets i deures i hi ha coses i munt i ball i aquí i allà, el diaconat no existeix un col·legi, un xetus, una agrupació, un col·lectiu, ni teològicament ni canònicament. Per això, precisament, perquè ha de quedar clar i llampant que són la mà dreta del bisbe. Han de ser la mà dreta del bisbe. El bisbe, que és generós i no fa que tot visquin a palau, les no reparteix per les parròquies. D'acord? Però ha de quedar, és a dir, és molt clar, és a dir, fins i tot litúrgicament el dia de l'ordenació. Aposta que és molt important que se pugui entendre bé el que és el diaca. El diaca és el servidor que en nom del bisbe serveix les comunitats, serveix els cristians. Us he llegit l'anterior, ara deixeu-me que vos llegesqui la que sentireu d'aquí dos dissabtes. Diu, ho diu el bisbe, una altra vegada, ho diu el bisbe, tenint davant, ajoneat, es qui ha d'ordre. Diu, assistiu-nos, Déu Totpoderós. Vos, donador de tota gràcia, distribuïu els diversos ordres i assigneu a cadascú el seu ofici. Vos, que sou sempre el mateix, pel vostre fill i senyor nostre, Jesucrist, que és la paraula, la força i la saviesa vostra, ho renovau i ho disposau tot. I, preveent-ho des de l'eternitat, en cada ocasió donau el que convé. Vos feis créixer el cos de Crist, que és la vostra església, rica en varietat de gràcies i composta de diversos membres que admirablement formen un sol organisme, temple de la vostra glòria per obra de l'Esperit Sant. Per això constituïreu tres ordres dedicats al servei del vostre nom. Així també, a principi de l'Església, els apòstols del vostre fill, guiats per l'Esperit Sant, elegiren per a col·laboradors seus en el ministeri de cada dia set homes ben vistos de tothom i
per l'oració i l'imposició de les mans, els encarregaren, i veureu que sempre l'anem més a tallar mateix, però és que és l'essencial, els encarregaren el servei dels pobres, perquè ells, els apòstols, poguessin dedicar més plenament a l'oració i a la predicació de la paraula. Mireu també, Senyor, amb benevolència el vostre servent, que amb aquesta oració consagrem per a l'ofici de diaca el servei de l'altar. Pobres, altar. Feis de vellar, Senyor, damunt ell, l'Esperit Sant, que l'enfortesqui amb el do de la vostra gràcia septiforme. M'hi paro aquí. Els dons de l'Esperit. D'acord? Per tant, ciència, consell, el que sapem. D'acord? Aquesta gràcia septiforme ve d'aquí, és a dir, és de l'Esperit. Per tant, també separar-la, perquè pugui complir fidelment el seu ministeri. Que sobresurtin les virtuts evangèliques, i aquí torna a venir la carta als Reis, amor sincer, zel pels pobres i malalts, autoritat humil, puresa de vida i el comportament segons l'Esperit. Que la seva manera de viure reflecteixi els vostres manaments, que amb el seu exemple estimuli el poble sant a imitar-lo, que donant testimoni públic d'una bona consciència, perseveri ferm en Crist, perquè així, imitant a la terra el vostre fill, que no va venir a fer-se servir, sinó a servir, meresqui de regnar amb ell en el cel. Pum, pum, pum. Per tant, veus com això és el que dissabte, dia 11, el bisbe pronunciarà, i com veus, el fil ha estat ininterromput des del primer moment. Amb un afegitó. I és que, a diferència dels capellans, i això és, i ara hem arribat en el bessó, i això és la entitat més forta del diaca amb aquest tret servei, perquè com deia don Francesc, aquí aquest tret servei les han de fer tots, com els batiats, no, això no és, no és exclusiu d'ells, però l'han de fer tots, certament, però s'ha de fer d'una forma manifesta, és a dir, de la mateixa manera que quan ens confessem sabem que tots poden demanar perdó a Déu, el sacrament de la confessió doncs, també és necessari, és a dir, no substitu, una cosa no substituït l'altra. Dic, però, com dic, hi ha una diferència essencial. Si m'on anem, que els pares conciliars la varen voler recuperar molt i li varen donar molt d'èmfasis. Si en els si la paraula prevera, presbiteroi, que vol dir ancià, jo tenia un rector, que no és molt enfora d'aquí, que em deia que els capellans eren morts en el món. És a dir, ancians, com que dic que ja no haguéssim d'aspirar a res més en el món. D'aquí també un poc d'interpretació, o una possible interpretació del celibat, és a dir, nosaltres estem en el món però no som del món. M'explico, és a dir, perquè la nostra tasca és una altra. La desdiaca és radicalment oposada. I se va recuperar el diaconat permanent, poguent-se ordenar homes casats precisament perquè la seva funció sí que és estar en el món i sí que han de ser del món. I torn a les paraules primeres del papa. Els dos sobans que han d'evitar. N'hi han de ser un mes de la comunitat, perquè no ho són, perquè són el recordatori constant d'aquest triple servei que han de fer tots i ens ho recorden en la seva vida i en el seu actuar, i no han de ser ni els colonets privilegiats ni mitjos capellans, perquè no és la seva feina. La seva feina és estar en el món. Ben igual que és laic, certament, però amb un ministeri molt concret. No sé si m'he donat a entendre quin és el punt fort que per mi té el diaconat. És aquest ministeri que, a diferència dels bisbes, que se demana la pregària l'esperit de govern, que la seva feina és conduir bé l'Església, això és a dir, la seva missió principal és conduir bé l'Església, en la paraula, en l'exercici dels sacraments, en so, sí, però
la pregària eucarística, la pregària de consagració del bisbe demana espíritus principalis, és a dir, l'esperit de govern, a diferència de les preveres, que el que se demana és l'esperit de consell, és a dir, l'esperit de poder aconsellar el bisbe en aquest govern i d'exercir aquest govern delegadament del bisbe o derivat del bisbe, per tant, en certa manera, fugir del món per poder mos dedicar plenament en això, és a dir, en aquest govern entès en el bon sentit de la paraula, és a dir, també en el servei, entès el govern com a servei. Els diaques no. Els diaques no és ni espíritus principals ni esperit de consell. És precisament aquesta gràcia septiforme, és a dir, et s'està en el món d'una forma molt concreta i fent present a Crist com a servidor. En ses diferents, que van de fer tots els batiats, començant pels capellans i començant pel bisbe, però ells són els que mos ho recorden. I precisament són aquest col·laborador immediat del bisbe per poder dur endavant aquestes tasques a dins el dia a dia d'home. Són tres quarts que estic xerrant sense aturar-me. Crec que això. Podem frenar un poc. He anat repetint moltes coses, però m'interessava molt que poguéssim entendre, i resumint moltíssim, que es diaca li feim un trist favor si el definim per no ser, si el definim per lo que no fa o lo que no és. Es diaca té un pes reconegut per 2.000 anys d'història i per infinitat de concilis. Té un pes específic i propi a dins la nostra església. Tant de bo que cada parròquia n'hi hagués un. Tant de bo. Forma part del ser de l'església, no és optatiu. No és triant tenir no, no tenir no, no. No triant tenir o no tenir bisbe. És a dir, per tant, no hem de triar tenir o no tenir diaca. D'acord? Ojalà que n'hi hagués un a cada parròquia. Del mateix temps que dic això, per tant, té una entitat pròpia i una necessitat de ser aquí, els punts definitoris són, sobretot, servei. Servei com a col·laborador directe del bisbe, enmig del món, formant part d'aquest món, batallant dins aquest món. I aquest servei, a través dels tres eixos que ja des de Climent mos venen un pic i un altre i un altre i un altre. Pobres, les viudes gregues, paraula, la predicació d'Esteve, el servei de la taula, de la taula, de la pastoral, dels sacraments, del que la vulgueu dir, que és el baptisme de la unica tia. Si voleu fer preguntes, i les sé, intentaré respondre. A una de dues ho he explicat molt bé o molt malament, perquè no. Res. Enhorabona com a comunitat, d'acord? Perquè que sorgeixin vocacions en el si d'una comunitat sempre és motiu d'esperança. D'acord? I de vegades només posem el termòmetre en les vocacions sacerdotals, i aquestes són unes, però també hi ha les vocacions diaconals, les vocacions matrimonials, consagrades, laicals, n'hi ha un llarg etcètera. És a dir, ja ho diu la Sagrada Escritura, Déu, que fa arribar el seu missatge de moltes i variades maneres, de vegades parla de forma concreta en la persona de qual. Per tant, enhorabona com a comunitat, coratge en els dos ordenandos, ara comença tot. És a dir, és ara quan comença tot. I precisament això, és a dir, que tinguem molt, molt present l'importància també del diaconat a dins l'Església, a dins les comunitats concretes i a dins també la nostra vida de cristians. Tots som conscients
de que necessitem un bisbe i de que i tots patim l'escassetat de preveres i de vegades no m'ho donem compte que en el mateix nivell hi ha la necessitat de diaques. Comunitat, crec que aquí l'hem de viure amb molt de baix i al mateix temps ens hem de deixar interpel·lar per aquest fet, no? Perquè el que és el diaca com a servidor, com a home dels pobres, de la paraula i de la pastoral o de la eucaristia, això ho som tots, eh? El que passa que algú jo m'agradaria subratxar això que ja ho hem dit un parell de pits, el que tots han de viure, que és ser servidors, això és el genuïnament cristià, no? Estar a dins del món per ser servidors d'aquest món. Això qualcú mos ho ha de, ho hem de poder veure que és possible i que realment és, existencialment hi ha qualcú que ha jugat la vida. I aquest algú és un que ha estat ordenat de diaca, o de prevere, o de bisbe, cadascú amb la seva característica pròpia. Bé, que puguem veure els fruits d'aquesta ordenació.